que estava anunciat en el programa, sinó que vinc a fer una mica la seva substitució perquè li feia moltíssima il·lusió estar aquí, presentar aquest llibre, perquè, com us explicaré una mica, doncs ens sentim tots una mica part d'aquesta obra, però bé, jo no he pogut ser avui aquí i m'ha demanat que ho faci jo, en el nom seu, i que expliqui una mica doncs, com nosaltres, des de la Direcció General de Transició Ciutadana, pensem que també tenim una vinculació important amb aquesta obra que es presenta avui. Sabeu, com ha dit la consellera, que estem parlant del treball col·laboratiu a l'administració, que és un reflex de la feina que s'ha fet al programa Compartim i que pensem que és una eina imprescindible per tota la gent que des de les organitzacions està intentant fer aquesta nova manera de treballar que aprofita les potencialitats d'internet. Com us deia, ens fa molta il·lusió perquè ja sabeu que des de la Direcció General d'Atenció Ciutadana el que fem és posar a disposició dels departaments de la Generalitat eines i serveis que tenen a veure amb la comunicació via internet amb els ciutadans. Una d'aquestes eines és la plataforma eCatalunya, que molts de vosaltres coneixeu, que en el 2005 va ser un projecte molt innovador en aquella època, en col·laboració amb la Universitat Politècnica de Catalunya. Vam fer un projecte de crear una plataforma de treball col·laboratiu, que molts de vosaltres ja coneixeu, i que no té sentit i que ara ja ens la mirem des de fa uns anys d'una altra manera, perquè no té sentit crear eines tecnològiques si no està molt clar per què serveixen i es demostra per què serveixen. Jo crec que després dels anys això m'ha durat molt, i el Genís que està aquí, que també és d'una de les persones que fa molts anys que està a internet i que hi treballa, sap que al principi teníem una visió molt tecnològica de les coses i que a poc hem anat veient com realment el que és més important és perquè les coses serveixen. I això és una mica el que representa el programa Compartim respecte a eCatalunya i altres eines que hem posat a l'abast dels departaments des d'Atenció Ciutadana, com els blogs, per exemple. No és un tema de tecnologia, és un tema de fer les coses d'una altra manera. I precisament eCatalunya, que ha estat finalista a dos premis europeus, del 2007 i ara, doncs, i en aquesta darrera ocasió, en una categoria que era eficiència i eficàcia, doncs, quan ens preguntaven per què consideràvem que eCatalunya era una plataforma d'eficiència i eficàcia, no només perquè les coses poden fer més ràpid, sinó sobretot perquè hi ha coses que no es poden fer si no es fa d'aquesta manera, si no es treballa en aquest entorn col·laboratiu, si no tothom hi participa, és que hi ha obres i serveis que no es poden fer. I un exemple, jo crec que és aquest llibre, que com podreu veure en els crèdits, doncs no hi ha un sol autor, sinó que n'hi ha molts, perquè s'ha fet d'aquesta manera, s'ha fet a través d'un sistema de col·laboració, a través de l'aportació de tothom, que al final és una obra que no hagués pogut sortir si no s'hagués fet així. Jo crec que el que en el mateix pròleg el Genís Roca ja explica que les organitzacions a vegades els hi costa entrar en aquestes dinàmiques que en diem de Web 2.0, si a les persones també ens costa, doncs a les organitzacions potser encara més. Jo crec que materials com aquest, el llibre aquest que reflexa experiències i reflexa maneres de fer, doncs és una bona via perquè aquest aprenentatge que hem de fer tots en el nostre dia a dia de com treballar d'una manera diferent, doncs puguem tenir una eina que fins ara no existia, que és aquest llibre. I a mi em sembla que m'agradaria citar tots els autors que surten aquí, perquè crec que si hi hagués un autor, doncs l'estaríem nomenant tota l'estona, però com n'hi ha molts, crec que també és de justícia que se'ls hi digui, no? Bueno, aquí hi ha els noms d'Aleix Barrera, Francesca Canyes, Jordi Graells, Daniel Jiménez, Marcelo Lasaña, Laura Lorenzo, Carlos Merino, Dolors Reig, Laura Rosquillo, Gerard Vélez i els moderadors de les comunitats de pràctica del programa Compartim, la Fundació CEDER, i, evidentment, la coordinació editorial de Jesús Martínez, Juana Soteras i Núria Vives. Jo penso que és molt bé l'exemple. Nosaltres, des de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, volem, bueno, la Marta m'ha dit sobretot que digués que donava molt suport al programa Compartim perquè representa molt la filosofia
que des de la DGAC estem intentant transmetre, des de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, en el sentit de que les comunitats de pràctica són realment el més important de Catalunya, de les plataformes tecnològiques, el que es fa amb la tecnologia, i aquest és un bon exemple. També amb la formació que organitza el Centre d'Estudis Jurídics sobre dinamització de comunitats de pràctiques, doncs, i de capacitació de community managers, doncs, evidentment és com si fos una extensió del que nosaltres pensem que s'ha de fer en l'administració, i des d'aquí també volem deixar constància del nostre suport, a més d'altres programes de formació que en el 2010 posarem en marxa en temes de Web 2.0, en temes de drets d'autor, etc. Moltes gràcies a tots i que disfruteu del llibre.